Cada bactèria té un ADN amb mils de funcions. Si dones molts probiòtics, estàs donant molts ADNs diferents amb moltes funcions que no saps realment el que està passant amb aquell intestí en aquella persona quan dones tanta informació diferent a l'intestí que interactua entre les mateixes bactèries i el sistema neurològic que hi ha a l'intestí. Els estrògens, quan estan alts, la serotonina també està alta. Els problemes vindran quan ja no hi hagi estrògens. Això quan passa? Amb la menopàusia. Val? Llavors, quan entrem a la menopàusia, entre els 45, 48, fins als 64, els nivells d'estrògens baixen fins als sòtanos i la serotonina, que depèn en part d'aquesta hormona femenina, també baixa. Llavors, hi ha moltes dones amb la menopàusia que sense serotonina se senten deprimides, no descansen bé les nits, tenen pitjor memòria i concentració. Llavors, troben a faltar la serotonina perquè també troben a faltar els estrògens. Val? Llavors, per això, les dones tenen un tant per cent més elevat de depressió en aquestes edats que els homes. Hi haurà persones que faran moltes coses antiinflamatòries, dormiran 7 hores, faran esport, menjaran molt bé, i aquest gluten que menja potser tampoc penalitza tant. Però el gluten a tota la població, i no estem parlant del gluten, estem parlant d'una proteïna que es diu inhibidors de la amilasa tripsina, que és igual, no cal que expliqui el nom, però la qüestió és que consumir gluten tots els dies significa que el tumor necrosis factor alfa i l'interleuquina 6 estigui més alta mentre tu menges gluten i que, per tant, el triptòfan se'n vagi una ruta alternativa que dona més cansanci, com us recordareu, irritabilitat i problemes de formigueig a les mans o problemes intestinals. I les millores, saps quan són? Res. Es nota, en menys d'un mes, els canvis es noten d'una forma bestial. Si un cop fas patates al forn, o una truita de patates, o moniato al forn, ho fas escalivada i aprofites per posar-hi la tomata que porta serotonina i poses la patata i poses el moniato i tens un sopar antidepressiu a tope, veritat? Sí.